Thank you.
Ivan, avui heu fet aquest, esteu participant en aquest peer review de l'Interreg, i on es parla sobretot de comunitats energètiques, una mica des del vostre punt de vista com a emprenedors, com a doncs, propietaris d'aquesta empresa també energètica, quin fruit no, n'esteu traient, què n'esteu aprenent? Bueno, pues, tot el tema de les comunitats energètiques està en una situació ara d'inici d'activitat, no? Sobretot aquí a Espanya, i som pues, com a proveïdors de software per al sector, no? Estem molt expectants a tots els canvis, a totes les novetats que puguem introduir, no? Llavors, el fet de poder participar en una jornada en el que diferents punts de vista de diferents països de la Unió Europea que van a marxes diferents, no? I amb diferents iniciatives, pues, construeix, ajuda molt a construir coneixement, no? Al voltant de quines noves propostes pots introduir relacionat per ajudar als clients d'aquí, no? A viure experiències que s'han fet fora. Doncs heu pogut escoltar diferents punts de vista, diferents objectius. No sé que, si aquí es pot arribar a implementar alguna d'aquestes coses que esteu veient, no sé a quin nivell, no, esteu veient? Tot depèn molt de la regulació de cada país, evidentment, no? Tot parteix d'una directiva europea, però cada país transposa tal com ell considera, no? Dintre les seves capacitats que té dintre d'aquesta unió de països que és la Unió Europea, no? Llavors, Espanya s'està transposant d'una determinada manera, nosaltres pues, estem fent aportacions per intentar maximitzar el valor de del que permet la llei, no? I, però el veure de com ho fan altres llocs, no? Pues, permet enfocar també els sistemes per donar el màxim valor a partir de les restriccions que té la legislació, no? Però evidentment el marc regulatori és clau, no? I en aquest sentit el sector energètic està molt regulat, no? Per tant, hi ha algunes coses que es podran fer, altres coses que bueno, seria quasi ciència-ficció. Has parlat d'això de ciència-ficció, no sé si arribar a parlar d'una comunitat realment energètica, una comunitat doncs, que sigui un exemple per a la resta del territori, ho veuries com a realment possible aquí al nostre territori? Sí, i tant. O sigui, com tot, per exemple, hem vist la iniciativa d'un company de Flix, no? D'una cooperativa d'unes 15 persones a Flix, per tant, des de la iniciativa privada es poden fer coses, no? Evidentment que aprofitant els recursos públics pues, també els impulsos que es puguin donar segurament són claus, i per què no? Pues, intentar iniciar en una etapa en la que s'estan creant moltes dinamismes relacionats amb les comunitats energètiques, poder intentar ser com un referent, no? per altres zones, no? Que potser no tinguin determinats ingredients que et permetin fer un impuls determinat, no? Determinats aspectes. Llavors, jo crec que sí, que es podrien fer, evidentment, doncs com tot, requereix inversió, iniciativa, no? Esforç, però que és una cosa interessant, no? Que va lligada no només a la part econòmica, que és un fet rellevant, no? Però molt lligada a l'incentiu del medi ambient, no? I per deixar un món millor pels nostres fills. D'acord, Ivan, moltíssimes gràcies, i que acabi d'anar bé aquesta jornada. Moltes gràcies a tu. Marga, avui heu assistit en representació del COPATE aquí amb aquesta sessió de l'Interreg per parlar també de comunitats energètiques. Sou una de les entitats supramunicipals, més sembla que sou l'única que està aquí present. Explica'm una mica doncs, quina valoració en fas d'això, no? I si veus que aquí al territori podria arribar a haver una comunitat energètica. Des del COPATE estem promovent temes d'eficiència energètica i de renovables. I el tema de les comunitats energètiques locals realment són iniciatives molt interessants i que realment s'ha de treballar per aquest camí, perquè és l'única manera de democratitzar els temes de l'energia, de que la ciutadania, empresaris, de que tots participin en aquesta producció i en aquest control dels temes energètics. I si és viable, sí, hi ha moltes possibilitats dins del món este, tot i que no estan regulades a nivell aquí d'espanyol, en altres a nivell d'Europa sí, bueno, en altres països, però sí que es poden fer moltes coses i constituir entitats que s'acabiguen, que siguin comunitats energètiques. I aquí realment és molt important involucrar molt això, els que han de formar part i beneficiar-se d'aquestes comunitats, que és dinamitzar-los i que realment ells han de ser els impulsors i formar els que formen part activa i decidisquen quines són les funcions que ha de tenir aquesta comunitat.
Elena, explícame un poco qué es, para que entendamos todos, qué es un peer review. És una reunió internacional amb diferents companys, gent equivalent, de posicions equivalents que venen de diferents parts d'Europa, Irlanda, Bèlgica, Itàlia, que s'unifiquen per treballar de forma intensiva en els diferents temes d'ESCO, donen consells com construir aquestes comunitats d'ESCO. ¿Es lo mismo, se marca dentro del Interreg Europe o es al revés, depende del peer review dentro del Interreg Europe? Interreg Europa és, en general, té els fons que rebuts de la Unió Europea i intercanvia les experiències entre els diferents països d'Europa. I això s'ha fet per autoritats públiques que estan encarregades de les polítiques públiques. Això és realment una forma que té aquest programa de permetre tenir un intercanvi d'experiències genuïna que aporti valor a aquells que se n'aprofiten. Valor de diferents parts d'Europa, és clar. Sí que durante estas sesiones se ha podido oír que es la primera de comunidades energéticas y que además es la 50 edición. ¿Cómo ha sido la experiencia y qué se ha podido extraer de estas sesiones? Ha estat una reunió molt interessant. Òbviament hem fet 50 diferents temes. Aquesta en particular de les comunitats energètiques és important a un nivell europeu i a un nivell d'ESCO també, perquè la comunitat energètica és un dels temes més importants de l'agenda europea. Així doncs, ESCO està tenint molta visualització per part d'Europa ara mateix degut a aquest peer review que estem passant ara mateix. Els col·laboradors ja tenen experiència de casos concrets a altres llocs d'Europa i han pogut donar consells específics per a ESCO en relació a com construir una comunitat energètica, tal com, per exemple, començar amb un projecte involucrar la gent interessada local, també tenir un missatge clar que se'ls vol explicar als ciutadans, perquè és molt important involucrar a tothom de la població. Pues muchas gracias, Elena. Thank you. Thank you. Gràcies a tu. Moltes gràcies per venir. Bàsicament trobo que hi ha moltes similaritats entre el comtat de Donegal i la zona d'aquí de Catalunya d'ESCO. Tenen molt de terra, molta àrea, tenen moltes àrees rurals i molts espais oberts i que són molt beneficiosos per l'energia renovable. També al municipi d'ESCO tenen moltes granges d'aigua que són propietat dels desenvolupadors que es van desplaçar de l'àrea. Llavors, ESCO està en contacte amb moltes comunitats locals. Així doncs, parlant amb el municipi d'ESCO, podem veure que tenen comunitats d'energia renovables. És un moviment similar que va passar a Irlanda per crear aquestes comunitats i moltes doncs, estan sent creades actualment al comtat de Donegal d'Irlanda. Així doncs crec que podem oferir moltes coses al municipi d'ESCO per poder començar a muntar les seves comunitats d'energia renovables i com activar i fer que la gent s'animi a voler participar per guanyar un momentum, diguem, per crear aquest nou moviment de comunitats d'energia renovable. És un municipi que té moltes oportunitats d'energia renovable de cara al futur. Creu que això és on ha de tendir la població o les comunitats davant d'aquesta crisi climàtica? No? Sí, crec que és realment molt important per les comunitats i pels ciutadans de formar part d'una comunitat d'energia renovable i d'energies compartides, d'una comunitat d'energies compartides, perquè la crisi aquesta, tenim refugiats també amb la crisi d'Ucrània, amb la guerra de Rússia, tenim gent que ha tingut bastants problemes i que al final la pobresa energètica ha crescut degut a aquestes situacions. Això doncs hi ha una gran oportunitat per als ciutadans de canviar o de crear la seva pròpia energia a través de panells solars o de bombes d'aigua o d'escalfar les seves pròpies cases o obtenir el seu propi generador d'aigua calenta a casa.
i això podria reduir enormement el seu gastament d'energia. La sensació que tinc de la situació al respecte a les comunitats d'energia a Espanya és que és una miqueta similar a la situació belga de fa 3 o 4 anys enrere. A Espanya encara necessiteu la transposició, la implementació de les directives europees dintre del marc legal que teniu aquí a Espanya. És algo que és estrany en certa situació perquè han passat 3 o 4 anys ja, però bueno. Encara esteu en una fase pilot. Podeu crear noves coses, noves comunitats. I la directiva europea empodera a la gent, als consumidors d'energia, i aquests consumidors d'energia poden demanar una transposició, una implementació de les directives europees al marc legal espanyol. Crec que Espanya necessita provar noves coses, noves formes de produir, de vendre, de compartir energia o electricitat específicament. I sembla que és el que vol fer ASCO, i és algo realment molt bo, perquè la gent de demà, la d'avui també a Bèlgica, però la de demà d'Espanya, podrà connectar-se conjuntament per compartir aquesta electricitat produïda localment, i això és una cosa bona. Pagaran per aquesta energia, però l'energia que paguin es quedarà a ASCO mateix, i això és important. No se'n va a gas natural, no se'n va a qualsevol altre lloc. És bo per l'economia, és bo pel clima i és bo per la gent d'ASCO, perquè teniu una feina que val la pena. Això és el meu punt de vista de la situació actual d'Espanya i ASCO en particular. Al respecte dels peer review d'Interreg, crec que és la meva primera vegada que participo en aquest peer review, és algo fantàstic. També és molt interessant perquè teniu molts diferents punts de vista de molts països diferents, bàsicament qui està més avançat o qui està una miqueta més endarrerit, però també és bo per obtenir inspiració de diferents passos que s'han fet a altres països, de diferents països, diferents regions, així que és molt profitós. De res. Marc, explica'm una mica, quin ha estat el vostre punt de vista aportat aquí al peer review? Doncs mira, potser el que més hem aportat és la nostra experiència com a cooperativa d'energia, que Som Energia. Fa 12 anys que d'alguna manera som també una comunitat energètica, i per tant aportar el nostre coneixement, aquest bagatge de 12 anys, la mirada de com fer participar les persones en aquesta transició energètica. S'ha parlat aquí molt, i per exemple ara amb les entrevistes han comentat molt el tema de que aquí a l'estat espanyol potser anem una mica per endarrere d'altres països, com Brussel·les, ha parlat el company d'abans. Entenc que anem tard, però què faria falta ara? Què ens fa falta? Suport d'institucions, voluntat de canvi, què creus que faria falta? Sí, és cert que patim cert endarreriment, o depèn de com tu miris, endarreriment en quant a la voluntat política, no? de fer el canvi cap a les renovables. Bé, les coses estan canviant, s'està creant un entorn més adequat, potser el que necessitem és recuperar la confiança de les persones en que es poden fer coses, en que hem de fer-les, també sentir la urgència de fer les coses i no estar potser a vegades bloquejat, sinó que buscar solucions, són solucions complexes el canvi de model energètic o els hàbits de consum que hem de fer com a societat, no és fàcil, i per tant necessitem molt de diàleg, però sabem que el camí o la fita és clara, no? que hem de fer un canvi de model, d'un model fòssil a un renovable, exigir que l'entorn polític, que la regulació faciliti, que tingui en compte la voluntat de les persones, l'interès general i no potser vigilar mantenir els interessos més empresarials dels models anteriors, i per tant organitzar-nos i confiar en que les persones hem de ser un actor clau en aquest canvi. Des de Som Energia, de quina manera treballeu, no? Quin és l'àmbit que cobriu o quina és la vostre objectiu, la vostra filosofia? No? Sí, Som Energia,
va néixer fa 12 anys amb el mateix esperit que es parla ara de comunitats energètiques, no? de ser un moviment social, d'organitzar-nos com a ciutadania i prendre part del mercat, del sector, ser un actor en el sector energètic per transformar-lo i per portar-lo cap a les renovables. Per tant, nosaltres el que fem és seguir oferint serveis i productes que vagin encaminades en aquesta transició a les persones sòcies de la cooperativa i, que potser parlava abans, no, també de traslladar això que nosaltres fem a un nivell estatal, perquè Som Energia té una actuació i té membres de tot l'estat espanyol, doncs com traspassar aquest coneixement a iniciatives més arrelades al territori, amb una dimensió més local, com pot ser aquí a Ascó o pot ser a qualsevol altre municipi, en què el que es vulgui és generar una ciutadania activa que decideixi què és el que vol fer en el seu entorn, quines accions vol emprendre per canviar el model energètic. I nosaltres el que estem intentant és dotar d'aquest coneixement, dotar del suport necessari perquè quantes més cèl·lules, no, pensant i treballant hi hagi arreu del territori, més fàcilment farem el canvi. És cert i seria enganyar-nos considerar que podem fer el mateix, que el canvi de model energètic és només canviar una font energètica per una altra. Si només penséssim això, difícilment ni el 2030 ni el 2050 només amb renovables podrem estar dotant-nos de l'energia que ara mateix fem servir. Per tant, també hi ha un element social i un element de canvi necessari perquè això passi. Un element de reducció de les necessitats, un element també de decidir amb què fem servir l'energia. No? I per tant, no és només un element tecnològic, té molt a veure també amb elements socials. I és cert, no serà fàcil i potser, jo com a missatge tampoc és no aturar-nos en pensar les dificultats que ens trobarem, sinó treballar cada dia perquè hi hagi un 1% més d'energia renovable en el sistema i anar afrontant les situacions que puguem trobar a mesura que ens les trobem, no? I no aturar-nos, és a dir, no és fàcil, hem construït una societat basada en els combustibles fòssils i nuclear que ens ha permès un nivell alt en els nostres països molt alt i hem de saber com fer aquesta transició. Doncs moltes gràcies. Vinga, moltes gràcies a vosaltres. Vicenç, aquí ha participat vostè en aquest peer review a nivell de comunitats energètiques per exposar una mica el testimoni d'aquesta comunitat energètica que heu impulsat des de Flix. No sé si de manera resumida ens pot explicar una mica doncs, com se va impulsar o quin és l'objectiu, on pretén arribar. Sí, nosaltres des de fa més d'un any vam començar a fer una sèrie de xerrades, de sensibilització, una mica el que aquí es plantejava com iniciar-ho a Ascó, de cara a crear doncs, l'ambient de que diferent gent, particulars, empreses, es vinculessin amb la comunitat energètica. Llavors, en base a aquestes xerrades, la gent es va apuntar, van crear un grup promotor, i aquest grup promotor vam començar a veure quines eren les possibilitats, quines les vies de com ens podíem constituir com a comunitat energètica i vam elegir la forma de cooperativa sense ànim de lucre. Per tant, a partir del 14 de desembre del passat es van constituir com a cooperativa i ara estem en procés doncs, de cercar taulades i estem en contacte amb diferents actors de cara a poder arribar a acords per poder que ens accedissin a aquestes taulades per poder constituir les instal·lacions fotovoltaiques en benefici dels socis actuals de la cooperativa. Quants socis sou? En aquest moment som 14 socis, però en principi tenim un grup de persones que amb un grup de WhatsApp d'unes 60 persones que també estan interessades. I que nosaltres el que estem ara fent és intentar fer una instal·lació el més ràpid possible, dintre de les dificultats i tots els trames legals que hi ha, de cara a que la gent es vagi involucrant i pugui anar fent diferents instal·lacions de cara a que la gent s'hi vagi sumant i que aquest projecte pues, es faci gran i que en un futur pues, sigui un projecte important. S'ha parlat aquí de que
potser anem una mica més endarrerits a nivell europeu en quant a regulacions, legalitat. Vosaltres que ja heu impulsat aquesta cooperativa, no sé si us hi heu trobat de primera mà, que potser nosaltres aquí encara ens falta molt més camí i potser no sé si ha extret alguna conclusió d'aquestes sessions d'aquí. Sí, en principi les conclusions que he extret és que a nivell europeu hi ha molts països doncs, que la legislació ens permet moltes més coses que ens permet aquí. Però jo en aquest sentit jo animo a que la gent, és un camí que s'ha de començar i els entrebancs i les situacions que es vagin havent es van superant. Perquè també una de les coses que s'ha dit aquí és que quan no hi ha lleis també el camp també és obert. Per tant, nosaltres en aquest sentit doncs, estem treballant i evidentment que anem trobant en dificultats, sobretot amb la distribuïdora de cara a fer els projectes, però animo que la gent es vagi involucrant perquè els camins els anirem superant. D'acord, doncs moltíssimes gràcies, Vicenç. A vosaltres, gràcies. Ramon, avui ha estat l'última sessió d'aquest peer review que heu pogut fer una vintena de personalitats de diferents àmbits a nivell de ciutadania, però també una mica amb el bagatge d'expert no, dins d'aquest món. No sé com ho has vist i quines conclusions n'hi podries extreure. Ara, considero que ha estat unes jornades tots els dies molt interessants. Hem estat aprenent el que s'està fent a Europa, a alguns països d'Europa, i jo crec que pot ser molt fàcil portar USCO. És a dir, fins ara pràcticament no havíem sentit parlar de comunitats energètiques d'energies renovables, que poder hauríem de pensar que són d'energies renovables i alguna vegada no són clean production, vull dir, en tot cas hauríem de pensar què és. Però que d'alguna forma, quan parlem d'això, pràcticament estem parlant de plaques solars, perquè l'aigua calenta a través del sol, bueno, és energia sol, energia vent. I jo crec que aquest és un vector més a tenir en compte de cara a l'economia futura d'ESCO. És a dir, una comunitat energètica ESCO única i exclusivament com a comunitat energètica per management de les plaques solars que poses, no té excessiu sentit o potser no té un sentit molt important, encara que socialment potser sí, Socialment tot el que es produeixi de més pot anar a persones amb risc econòmic, però aquesta agrupació de gent d'energies renovables hauria de ser aquest vector que permet pensar com que el com més amb l'economia del futur d'ESCO. Què vull dir amb això? Vull dir que si durant aquests anys preveiem quin tipus d'economia pot venir a ESCO, tenim de tindre en compte que tot això s'ha de reunir. És a dir, aquestes comunitats energètiques d'energies renovables, per exemple, haurien d'estar molt lligat al REC d'ESCO, perquè realment a lo millor poden posar plaques i, per tant, estan gastant durant 7 o 8 mesos, però hi han 4 o 5 mesos que a lo millor no gasten res, i per tant dir, bueno, pues, tot això està lligat, tot això hauria d'estar lligat segurament també amb l'agricultura i el tipus d'empresa que realment volem que vingui a ESCO. Llavors, és important saber què fem amb aquesta gent que està dintre d'aquesta comunitat d'energies renovables. Miquel Àngel, l'últim dia d'aquestes dues jornades del Peer Review, una iniciativa pionera no només aquí, sinó a tot el territori, a nivell també inclús d'Europa, en comunitats energètiques, i a més un poble que és particularment energètic, no? Com és el cas d'ESCO. Una mica saber a quines conclusions ha arribat doncs, l'Ajuntament d'ESCO o bueno, a través d'aquestes sessions. Bueno, sí, este és un programa que és l'Interreg, sobretot enfocat a les energies renovables. Vam sol·licitar aquesta ajuda a nivell europeu per a poder intercanviar una mica pues, opinions, formes de fer, no?, d'altres països en temes de comunitats energètiques, perquè ja fa 3 anys aproximadament, 3-4 anys, quan vam entrar al govern, doncs, que volíem incentivar, no?, la creació de comunitats energètiques renovables. Llavors ens vam trobar que molta de la reglamentació que hi havia doncs, no acabava de ser totalment clara
I bueno, doncs els nostres assessors ens van recomanar que anéssim esperant una mica, que la cosa anés funcionant més, no? Ara sembla ja que en tot el tema de la transició energètica, l'entrada de les renovables, ja s'està potenciant molt més, s'ha començat a regular millor aquestes comunitats energètiques, i ara el que volíem és això, veure altres territoris en què s'havien trobat, no? Quins problemes durant la creació d'aquestes comunitats energètiques, i mirar doncs, de no cometre els mateixos errors aquí, no? Els resultats una mica, tot allò que ens han aportat aquí en aquest dia i mig, no? de treball, va enfocat a, per un costat, a mirar de comunicar sobretot a tota la ciutadania els beneficis de les comunitats energètiques, a combatre aquesta por de la reglamentació. Des d'aquí, des de l'Ajuntament, estem fent moltes coses en matèria de transició energètica, no? Com a tots els municipis, a tots els edificis municipals, d'anar instal·lant plaques per a l'autoconsum, però, clar, necessitem anar un pas més enllà, no? Que hi hagi diferent gent del poble, doncs, que s'associin, ja siguin cooperativa, si convé, en el suport nostre, això anirem moldejant-ho, però necessitem primer que tot la iniciativa de la gent per a voler crear, constituir aquesta comunitat energètica. Llavors, que nosaltres poguéssim donar suport, ja sigui suport en matèria legal, en acompanyament, en aquestes jornades que anem fent, ni podem fer més per a doncs, portar gent del sector que puguin explicar què és una comunitat energètica, com funciona, com constituir-la, i doncs, donar tot el suport que poguessin a nivell institucional, no? Llavors, una mica pel que hem estat aquí, els resultats que han anat sortint, han sortit coses molt bones, propostes inclús de gent del poble, no? D'anar cap a aprofitar això, aprofitar aquesta implantació de renovables a nivell d'autoconsums, doncs per a generar un ecosistema, una economia circular al voltant d'això, perquè justament pues, ho poguéssim aprofitar al màxim, i que aquella gent que fiquen les plaques a les cases doncs, sigui pròpia gent del territori que doncs, hagin emprès en un negoci d'energies renovables. No? Això és una mica el que hem d'anar treballant. A l'Institut de Flix hi ha una prova pilot per a formar gent en, doncs, especialistes en energies renovables, i això ja és ficar bases, no? Ficar unes bones bases per, a, doncs, per crear aquesta gent i que poguessin després ajudar-los a emprendre en el sector. O sigui, l'Estat espanyol no ha transposat les directives europees en aquesta matèria a la normativa d'aquí, no? Llavors, és algo que creiem que s'anirà fent perquè és necessari, que no té sentit, no? Que una persona que viu a França tingui uns drets diferents a uns que viu aquí a Espanya, no? En matèria d'energies renovables, no? Per tant, si som europeus, doncs hauríem de tindre la mateixa normativa. Aquí és el que s'ha d'anar treballant. Llavors, les comunitats energètiques doncs, poden estar promogudes no només pel sector privat, sinó també pel sector públic, però bueno, també hem de veure que hi hagi gent interessada, no?, en tirar-ho endavant. Per tant, nosaltres des de l'Ajuntament ja generem aquest ecosistema, volem generar aquesta confiança, dir a la gent que hi ha la possibilitat de crear aquestes comunitats energètiques, i llavors pues, que recolzarem en tot el que sigui necessari. Nosaltres hi continuarem treballant a nivell intern, perquè crec que tenim llocs del poble doncs, molt útils per a festes comunitats energètiques, sobretot per exemple el que són els blocs de pisos en el qual doncs, tenen un sostre molt petit per a instal·lar plaques, doncs, a lo millor en zones comuns al voltant dels edificis, doncs, poden constituir entre els propis gent que viuen en aquells blocs, doncs, crear-se una comunitat energètica per a produir-se la seva pròpia llum com a autoconsum, no? I després també doncs, el casc antic és un lloc complicat perquè doncs, les cases són molt estretes, són molt altes, té les teulades petites, a més ràpidament els hi toca la sombra, el sol se fica per darrere la muntanya, doncs aquí també és una part interessant a treballar doncs, de gent del casc antic que volgués crear la comunitat energètica. Ajudarem, acompanyarem en tot el que poguéssim des de l'Ajuntament. S'ha parlat de comunitats energètiques, aquí què és el que fa falta, no? Què és una comunitat energètica i si realment aquí es pot arribar a crear una comunitat energètica? Bé, bueno, a veure, des d'Europa es van marcar unes directrius per a impulsar tot el que és el tema de les comunitats energètiques,
cosa que Espanya no ha acabat de transposar aquestes normatives a lo que és el propi país, que és el primer pas que ha de fer Espanya i que se suposa que estan desenvolupant ara. Aquí és que és important, sí, com a qualsevol altre poble, és important que la gent s'agrupi en comunitats energètiques, perquè al final tu pots tindre unes plaques solars a casa, sí, generes la teva energia, la consumeixes, però al final estàs parlant amb una companyia distribuïdora. Si ho fas en una comunitat energètica, al final són més gent la que està unida en una associació o una cooperativa, segons la forma legal que se li vulgui donar, i això sempre dona una mica més de força i una mica més de força i independència de lo que és el sistema tradicional que coneixem d'energia. I al final això aporta uns beneficis perquè l'economia es queda més arrelada a lo que és el territori i pot ajudar també a que es desenvolupin noves feines i nous treballs aquí al territori. Bueno, potser sí que la gent pot ser reticent i és normal, vull dir, quan és una cosa que és nova, no està molt clara, és normal que la gent senti una mica de reticència, però aquesta és la feina que hem de tindre des de les institucions de transmetre certesa, tranquil·litat i que el suport institucional es tira per davant. Carol, estem parlant a nivell de xifres, és el 50è peer review que es fa a nivell de tot Europa, però és que a més és el primer peer review sobre comunitats energètiques i es fa a Quisco. Com s'ha arribat, doncs, amb aquest objectiu a acollir un esdeveniment pues, que sembla de tanta importància i en un marc ecològic tan sumament important com ara? De fet, això se remunta. En primer lloc, com sabeu, vam contractar l'any passat un tècnic a l'Ajuntament perquè ens ajudés en la cerca de projectes europeus. Ara el ventall que surten d'ajudes europees és molt, molt gran i una d'elles eren estos Interreg. Començar a tindre el que és algun ajut europeu també te dona el que és coneixement per a poder presentar a futurs que vindran, no? I pensem que era una bona oportunitat primer per a tindre en altres aquesta experiència. Després, què passa? Que des de l'àrea de medi ambient, com sabeu, hem impulsat diverses instal·lacions fotovoltaiques. Però en un moment, en altres, el que ens plantejàvem era fer una comunitat energètica. En els assessors que ens han fet diferents projectes, anàvem xerrant i sempre el que trobàvem era que la normativa no ens acabava d'acompanyar. I per tant, veiem que era molt, molt agosarat impulsar-ho sense tindre aquest respaldo detrás, perquè bueno, aquí entra també el sector públic i el privat, que per casar les diferents normatives és una mica més complicat. Al sortir esta convocatòria i poder anar de la mà d'altres països, perquè el bo és que vas de la mà d'altres països, què passa? Pues que pots adquirir coneixements d'altres experiències ja en marxa. I pensàvem que això a nosaltres el que ens podria donar era aquest coneixement i també esta tranquil·litat pel dia de demà que es pugui engegar, pues ja sàpiguer, no?, quins passos eren els que hauríem de fer. I de fet, la jornada ha sigut un èxit perquè hem sigut 26 persones assistents, se va fer també difusió a lo que era la ciutadania perquè cal que també hi hagi representació ciutadana. S'ha convidat a persones d'altres països que tenen este coneixement i a banda entitats i empreses, agents socials i públics del mateix país. Per tant, en tota aquesta experiència, en tot este coneixement, d'avui sortim en un full de ruta. Un full de ruta agosarat, o sigui, ara et queda tot el camí, però bueno, te pots plantejar ja un objectiu, no? I ara des de l'àrea de medi ambient ens vem més encoratjats a que això pugui arribar sent una realitat al seu dia. La transició energètica és veritat que és una realitat i tinguem un emplaçament nuclear o no, hi hem de fer front, per tant, ens hi hem de sumar. Això no ens desvincula en... Això no ens desvincula en... Això no ens desvincula del sector energètic, és més, penso que aquí tenim el coneixement al municipi del sector energètic, per tant, és un complement més. I com bé deies, vam apostar pues, per algunes instal·lacions, pues, la primera va ser la del Casal, perquè era un edifici amb molt de consum i ens era relativament fàcil engegar el projecte. Després la nau tecnològica en aquell moment s'estava construint i va ser una de les idees que vaig apostar de dir, bueno, pues aquí hi ha d'haver una instal·lació fotovoltaica perquè és un edifici nou, no? Per tant, era necessari. És curiosa perquè està a la façana, però la teulada no ens permetia que fos a la teulada i per tant els tècnics van buscar quina era la millor opció i en aquell moment van voler jugar també en el que era l'estètica de l'edifici, no? Recentment ens han atorgat un 25.000 per a 4 instal·lacions més. Aquestes han de ser per a autoconsum perquè així ho marca aquesta ajuda, no poden ser per a compartir en comunitat energètica, almenys els primers anys.
se poden buscar altres fórmules, però ara no és el cas que ens ocupa. I d'aquí poquet, el que és el Vive, allí també hi haurà una instal·lació d'autoconsum compartit, que de fet està licitada ja, està adjudicada, per tant, ve qüestió de setmanes de que ens acabem de ficar d'acord en l'empresa instal·ladora per a que pugui ser una realitat. Evidentment, les línies s'han anat treballant molt des de l'àrea de medi ambient, creiem que s'ha de fer, i com idees que han sortit aquí, doncs, bueno, per què no? Com te deia, no ens desvinculem del sector energètic, al contrari. És més, hem de saber-ho aprofitar per a poder arribar ja sigui a col·lectius vulnerables, però també per generar economia. No? Pues hem de continuar posicionats en este sector per un sentit que tenim el coneixement, tenim aquí les xarxes d'evacuació, per tant tenim bastants factors que ens van a la favor. No?